Bàsicament és rebre aquelles persones que des dels serveis de l'Ajuntament poden detectar que podrien tenir aquest perfil per anar a ser atesos amb aquest servei d'atenció a persones que podrien ser refugiades o tenir la condició de persones refugiades i poder demanar asil. Llavors el que fem és generar un nou espai on diguem que alleujarem una mica les peticions i urgències que poguessin tenir serveis ja a l'Ajuntament, els portem amb un circuit atès per persones que són professionals i que tenen aquest tarannà ja per si, no?, de treballar en aquest àmbit. Es deriven des d'aquí, llavors tenim aquesta persona que ja ha començat a atendre persones, es va posar en marxa el dia 7, el dimarts dia 7, es va posar en marxa, i ja n'hi ha hagut ja consultes, no hem hagut d'esperar que arribessin, sinó que ja ha començat a funcionar. Llavors hi ha 2 tardes a la setmana per fer aquestes atencions personalitzades. Es fa amb cita prèvia perquè són els serveis de l'Ajuntament qui detecten aquesta possibilitat, llavors es concerta la cita i es va amb això.